de la caravana, la zona VIP, l'altra vegada VIP, una explosió, ràpidament el cotxe de cobertura. Ràpidament s'ha retirat el cotxe del VIP, ràpidament cap enrere, aquesta vegada no ha donat temps ni a sortir, que han atacat, però tenim un dels malhechors que encara està viu i està intentant trobar a veure qui pot agafar com a rehén. Veieu com està al fons, porta una arma, en aquest moment ja passa del control dels escortes perquè apareix un rehén, es protegeix amb ell i no sap molt bé què farà. No sé cap a on es dirigeix ni el que pensa fer, però va armat, perillós, amb un rehén. Llavors s'amagarà en un apartament que hi ha en un lloc i automàticament a partir d'ara l'escolta ha fet la seva activitat, ha salvat el VIP i procedirà a intervenir el nostre grup d'intervenció, el GEI. Hi ha un hostatge, tenim una persona armada que s'ha posat dintre d'un local i està controlant els accessos i no sabem què passarà. El grup GEI és el que en aquests moments actuarà i procedirà a intervindre, se'ls està avisant, seran informats del que ha passat, d'on està recolzat, intentaran agafar tota la informació possible i preparar el seu operatiu. Ara us podeu esperar qualsevol sorpresa. No explicaré més, conforme vagi passant ho anirem veient i ho anirem explicant, però veieu que, lògicament, tenim una persona armada, perillosa, que ha atentat contra un VIP, que ha matat un dels seus companys i que s'ha trinxerat. Per tant, comenceu a sentir el soroll, comença a arribar el nostre hèlix, els nostres ulls. Veieu com comença a arribar per el mateix joc d'abans i en aquest cas el que porta a l'interior és un tirador del GEI que farà una volta i es posicionarà estàticament per controlar la casa on s'ha amagat el sospitós. Està controlant la zona ja amb una armat, veieu-lo a la porta, veieu-lo a la porta de l'helicòpter, com tenim ja un tirador preparat per poder repel·lir qualsevol sortida que pugui tenir. S'està posicionant per quedar-se estàtic, es quedarà penjat allí durant tota l'actuació del GEI. Se posicionarà amb una distància apropiada perquè el tirador pugui actuar, estacionarà i segona activitat del GEI. Ja el teniu allí fixat, mireu la paret, esquerra i dreta, mireu les parets, que ens deixa les parets. Tenim la baixada de dues parelles de GEI, un per cada banda, que després procediran a fer l'aproximació cap a l'apartament. Veieu com estan preparats per les dues bandes, passaran per la paret negra d'allà i per la paret blanca, comencen a fer el descens. Veieu com estan descendent per la paret ràpidament. Arriben dos vehicles, veieu que arriben dos vehicles per baix que són els que recolliran els companys que estan baixant per les parets per fer després l'aproximació. El vehicle del mig, que és blanc, porta una manta balística que es diu que hi haurà un segon tirador amagat, que és el que controla la part de darrere de l'apartament i controla qualsevol accés o qualsevol fugida, en aquest cas del sospitós. Veieu que hi ha una persona amb el casc, un casc especial, i farà de francotirador però per la part d'esquena. Comencen a aproximar-se, comencen a parapetar-se, veieu que estan movent-se els GEI al costat de l'apartament, punts estàtics de control. Veieu que tots van amb un catx especial, ropa especial, amb unes armes especials tècnicament adaptades a el que tenen que fer i com es posicionen buscant les portes, possibles finestres. El tirador del vehicle ja està col·locat, tenim un altre tirador allà en l'helicòpter també controlant i ara procediran a fer l'operatiu perquè clar, s'estan posicionant però han d'entrar per solucionar el problema. S'estan preparant, fixeu-se en els dos vehicles de l'extrem com es van aproximant gent. Els dos vehicles, veieu que s'estan aproximant, això li diem xurro, veieu com s'aproximen, de 3 i 3, i com es aniran aproximant buscant les parets, protegint-se amb les parets i intentant aproximar-se per les dues portes que hi ha. Veieu que el silenci és el millor, no s'espera la persona de dintre del sospitós el que li passarà, s'estan aproximant molt silenciosament, tot cobert, procediran a l'apertura, jo em callo aquests moments i veieu l'acció.
Molt bé, el que han fet ha sigut apertura amb l'arma i després han tirat granadas atordidores per controlar. Molt bé, un aplaudiment per ells. Han controlat, han retirat ràpidament el rei, s'estan ocupant en aquest cas de l'agressor, l'han retirat a l'arma amb les atordidores i ara procediran a retirar tot el seu operatiu. L'helicòpter ha marxat perquè s'havia acabat ja el control del tirador. El tirador de darrere continua mantenint la posició i a més estan esperant a que estigui tot reduït i a que es doni l'ok per poder retirar-lo. Un aplaudiment per ells. Un aplaudiment. Perfecte, helicòpter. Perfecte, gràcies Fèlix. Molt bé. Molt bé. Degut a l'entrada, se sospita també que possiblement dintre d'aquest apartament tinguem possiblement drogues. No sabem. Per tant, tenim que trucar a la unitat canina que procedirà a escorcollar aquest apartament i que ens digui realment si aquí hi ha alguna cosa. Allò s'apropa Mario i Gerard, un pastor alemany. Gerard és de l'últim curs i la cosa és de l'últim curs. Fa aquesta operativa un mes, però veureu que ja està al màxim de les seves funcions. Mireu com està treballant, començarà a recercar tot l'edifici, intentant controlar qualsevol lloc on pugui ser amagada la droga. Penseu que no estarà sobre d'un calaix. Normalment la persona segur que l'ha amagat molt. Mireu com mira tot arreu on l'indica el seu guia. Mireu que mira el seient, tampoc cazos el tenim, però perquè veieu una mica com controla. Mireu la cua, sobretot del gos, és important, perquè la cua del gos indica que s'ho està passant bé. És divertit per ella fer això. No podíem fer això obligant-la. Amb un gos pots fer moltes coses però no el pots obligar a buscar. Té que ser divertit. Mireu com controla, està revelant tots els forats, totes les possibilitats, a deixar suelto per provocar salts com aquests, que és difícil. Mireu fins on arriba a entrar en una biblioteca saltant dintre. Ho sento pels dels laterals que no ho veieu, però no tenim metacrilat la pròxima vegada. Mireu com va mirant la bossa i sembla que hi ha alguna cosa que no quadra aquí. Mireu com comença a gratar i indicar-nos que aquí hi ha alguna cosa que surt de lo normal. Li insisteix al guia com dir-li que hi ha aquí, no sé si hi haurà alguna cosa.